Odio la noia amb qui gastes el teu temps. Odio que vagis i vinguis. Odio que tots sàpiguen de tu menys jo. Odio tot el temps que vas permetre que perdéssim. Odio que no m'haguessis volgut recuperar. Odio que no m'haguessis volgut escoltar. Odio que et deixessis menjar l'orella per la merda dels teus amics. Odio que t'hagis convertit en la mateixa escombraria que tots els que em van trair. Odio que tinguis tanta por dels teus amics. Odio que tinguis tanta por de tornar a parlar amb mi. Odio que li hagis donat tot a una altra dona. Odio que em facis sentir que sóc una escombraria. Odio imaginar la merda que hauràs dit de mi. Odio imaginar que hauràs deixat que diguessin de mi. Odio que prefereixis estar amb altres abans que amb mi. Odio que no tinguis empatia ni comprenguis el meu dolor. Odio continuar tenint sentiments per tu. Odio mirar-me al mirall i veure quin cos he heretat. Odio sentir rancúnia i no ser capaç d'obrir el meu cor. Odio no ser capaç de vibrar alt per atraure alguna cosa molt millor. Odio tenir tristesa, dolor, dubtes, traïció al meu interior. Odio haver-me quedat sense un tros del meu cor.